haurà trobat algun Sebastià? Doncs, Gemma, crec que sí que vaig a poder aconseguir el repte. M'han dit que així, en la Corporació Musical de la Pobla de Vallbona, hi ha un Sebastià que està tocant la bateria i em pareix a mi que sí, perquè estic sentint i estic veient ahí gent. Bona vesprada, què tal? Mireu, venim del programa Som de Casa de Apunt i estem buscant algú que se diga Sebastià. És el cas? És el cas, és el cas. Repte aconseguit, companys. Apunteu-seu. Escolta, volíem preguntar si així a la Pobla de Vallbona hi ha molt de Sebastià o què, ja que és el patró d'ací. Pues sí, la veritat és que sí, que en la Pobla n'hi ha un muntó de Sebastià. En ma casa pues, són 3 Sebastians. Està mon pare, estic jo i està el meu fill. O sigui, que no eres tu només, no? No estic a sols. I teniu molta devoció així al vostre patró? Sí, de fa molt de temps, de fa molts anys, pues, en la Pobla, tots els poblans pues, tenim molt de devocions, la veritat és que sí. I és que, companys, m'han xivat que enguany Sebastià és el clavari major, no? Sí, també m'ha tocat ser clavari major. És de veres que estes clavaries o estes casetes que fem la festa de Sant Sebastià, el nostre patró, tenen una peculiaritat que no sols n'hi ha un clavari major, són 3 clavaris majors, està Juanra, està Carolina, una xiqueta, una xiqueta. I veiem que hi ha molta devoció. I a més, jo crec que molt bé, perquè Sebastià, he trobat un Sebastià, i a més, clavari major d'estes festes de Sant Sebastià. Què millor Sebastià has pogut trobar? Què em dieu? Enhorabona, Ainhoa. Ho has tingut un poc facilet, ahir a la Pobla,